Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Un equip de la Universitat Politècnica de Catalunya ha dissenyat un teixit que repel·leix els bacteris que provoquen infeccions hospitalàries. El teixit es podria fer servir per a les bates del personal sanitari o per als llençols dels pacients, ja que és capaç d'actuar com a barrera dels bacteris responsables d'infeccions en el 6,6% dels pacients ingressats als hospitals catalans. Té un efecte doble. D'una banda, mata els bacteris i de l'altra no en permet el creixement, explica Zanko Zanov, investigador de l'UPC de Terrassa. El procés per tractar la tela consisteix a recobrir la roba amb partícules microscòpiques utilitzant productes com ara òxid de zinc i altres d'origen natural, extrets de crustacis i bolets. Tot aquest procés es fa sota els efectes dels ultrasons. El resultat és un teixit asèptic que podria evitar una part de les anomenades infeccions nosocomials, les que es contrauen mentre està ingressat a l'hospital, on els catèters, les sondes, els processos quirúrgics i el contacte amb l'ambient i la roba poden encomanar infeccions. Aquest tipus d'infeccions són preocupants, assegura Ferran Segura, cap del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital Parc Taulí de Sabadell. Afecten principalment pacients amb estats immunitaris no gaire bons i amb un estat de salut molt afectat prèviament i que poden estar afectats per bacteris resistents de difícil tractament. Aquest descobriment pot ser molt important perquè les infeccions en pacients hospitalitzats els compliquen la recuperació i poden fins i tot provocar-los la mort en casos greus.